Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Dos dies, tres escenaris, quatre espais i 26 hores de programació. Esta és la carta de presentació de la primera edició del Festival Somriu, que arriba este cap de setmana a Aldover. Ho fa amb un propòsit molt marcat: compartir la cultura popular i contemporània en un mateix temps i espai. Per una banda, la cultura més de caràcter folclòrica, més popular o consolidada, molt arrelada, i però que tenia com que el target era molt de més de gent gran, no? I pel contrari, és com que hi havia una bullida que s'estava creixent, més de caràcter emergent o contemporani, no? I però com que les dues no acabaven de casar entre elles, i al final és el que Somriu és. Llavors, per això, és un itinerari és afluents i l'altre sediments. També tenim programació infantil en el tret distintiu d'Aigua Neix. Somriu Fest es presenta com el primer festival cultural de les Terres de l'Ebre, ja que aglutina programació molt diversa: teatre, música i altres gèneres, per transmetre als assistents l'essència ebrenca. El Festival Somriu és molt especial perquè nosaltres el que volíem crear era este debat intergeneracional i unir en un mateix temps i espai, tal com ja he dit, esta cultura ebrenca, no? I al final Somriu creiem que és especial perquè són dos dies de programació intensa en tres escenaris, quatre espais ben marcats i 26 hores de programació cultural d'aquí de les Terres de l'Ebre, única i exclusivament. Llavors creiem que això és el que el fa especial per a nosaltres, no? Condensar tot el potencial que tenim aquí a les Terres de l'Ebre. El Somriu tindrà lloc a la platja fluvial i bosc de ribera d'Aldover.